no sabrem del cert com va anar tot plegat, però m'han arribat coses. Les unes pels plànols que hem trobat, les altres per les explicacions de Francesc Berenguer i Mestres, i finalment per allò que era possible que hagués passat i que podíem imaginar, perquè Gaudí era molt Gaudí, i tothom que treballava en Gaudí gaudia amb el seu geni, mai millor dit, però també patia del seu cop de geni, mai millor dit també. Com molts saben, aquests arquitectes van projectar i construir la Colònia Güell i els seus principals edificis modernistes. Bé, perdoneu que no m'hagi presentat. Jo soc Francesc Berenguer i Bellvehí, fill de Francesc Berenguer i Mestres. El meu pare va passar bona part de la seva carrera com a mestre d'obres d'Antoni Gaudí. Era la seva mà dreta, si diguéssim. Per això va tenir molt d'interès en què jo estudiés la carrera d'arquitecte i em va recomanar que sobretot l'acabés, que ell no ho va fer. Però, bé, jo no vull xerrar més. Mireu vosaltres mateixos i vosaltres mateixes com em sembla a mi que devia haver anat tot. Berenguer, acosteu-vos. Vos direu, don Antoni. Mireu, vos heu construït l'escola i la casa del mestre, que són dos edificis magnífics. Però m'he permès de ficar-hi les mans i projectar-hi teulades noves. Massif. Mira. A veure què et sembla. Són a quatre vessants. Amb teules vidriades de color verd. Sí, perquè així fa contrast amb tota la natura. A més, he rematat amb una torre perquè representa l'autoritat que té el mestre davant del seu alumnat. I rematada amb una creu a quatre braços. La passera que uneix els dos edificis veig que estan força bé, però no ho sé. Mira, he fet l'arc catenari, que és el que descarrega millor el pes sobre el terra i no sobre les parets del costat. Veig que també aquestes teulades milloren molt el projecte, però el cost deu ser més elevat. Per això no pateixis, que Don Eusebi té la bossa ben grossa. No cal dir que aquesta torre de Wellington i l'arc catenari donen una visió més perfecta a aquesta obra. Doncs no en parlem més i mans a l'obra. I tu, Joanet, com tens la casa de l'encarregat? Doncs la tinc bastant enllestida, mestre. Mireu. A veure, he mirat el teu esborrat i m'he permès fer unes petites suggerències a veure què et sembla. Mira. A veure què et sembla. Mestre, aquestes coses no me les havien ensenyat a l'escola d'arquitectura. Aquest balcó, en forma de torre, aquestes gelosies del jardí, són dos elements que embelleixen molt la casa i donen al maó un valor. I així anaven repassant un darrere de l'altre tots els projectes. Si va ser així o no va ser així, repeteixo, mai no ho sabrem. El meu pare sempre em va dir que ell havia fet els projectes, però que els havia signat Antoni Gaudí, perquè ell era arquitecte i el meu pare només era mestre d'obres i no podia signar. Jo mateix, a la mort del meu pare, vaig continuar el projecte que ell havia iniciat a les escoles, per tant, també és obra meva. En Joan Rubió, per altra banda, va acabar sent un gran arquitecte, que de jovenet ja se li veia el talent, que voleu que us digui. Bé, van anar passant el temps i les obres van continuar i van avançar. Van arribar els amos i van quedar admirats. Però, calleu, vejam què diu. Bon dia tinguem, Dona Isabel. Bon dia. Don Eusebi. Alcina. I què? Com portem la feina? Bé, acabant-se. Mireu, us vull presentar els meus dos col·laboradors, en Berenguer i en Joanet. I ara us ensenyarem unes fotografies perquè veieu les obres que s'estan acabant. Ca l'Ordal, Ca l'Espinal,
la cooperativa, l'escola i la casa del mestre i l'església. Magnífic, Gaudí, magnífic. És un geni. I els vostres col·laboradors dignes d'aquest gran mestre. Alcina, veniu a veure aquestes fotografies. Oh, certament un projecte de gran envergadura. Molt bonic tot plegat, don Antoni. El felicito. Però el projecte aquest també, el cost, ha d'haver estat de molta envergadura, no? Què en penseu, Alcina? Jo confio plenament amb el criteri de don Eusebi. A més, com podeu veure, doña Isabel està fet de materials ben senzills, pedra i maó, i no com els del vostre palau, I Isabel, fes-me cas. No et preocupis pel cos. L'art no té temps. No, però mira, una església que no s'acaba i no sabem si s'acabarà. Una escola que sembla un castell d'un conte de fades. La casa de l'encarregat. Voleu dir que n'hi ha per tant per una colònia de treballadors? Estimada, fes-me cas i deixa'm fer mal Gaudí. Jo vull el millor pels nostres treballadors. Algun dia se'n parlarà d'aquesta colònia i serà l'admiració de tothom. I tant! Si tu dius. Però vostè, don Antoni, el meu marit el té massa consentit amb els seus experiments arquitectònics. Però haig de reconèixer que sou un geni. Però sisplau, acabeu la església, que el mossèn està aquí esperant per dir missa i no hi ha manera. Faci el favor d'acabar-la. Doncs si us sembla bé, anem a visitar les zones acabades. Vostès primer. Però bé, Antoni Gaudí no ha parlat de les meves obres, perquè quan jo les vaig fer, ell ja havia estat apartat del projecte de l'església. Una pena, perquè mai es va acabar. Però bé, jo mateix vaig continuar algunes de les obres. Com veuen, aquí tenim el centre Sant Lluís i l'escola de nenes. I aquí la rectoria, just darrere de la cripta. Aquestes són obres meves i només meves. Bé, i per acabar, els arquitectes i els mestres d'obres els volem dir només una sola cosa. La bona arquitectura la fan els bons arquitectes. Moltes gràcies. Sí, anem a buscar-la. Bon dia! Déu vos guard! Déu vos guard, noies! Hola, Remei! Hola! A veure, Mira, quin nen més preciós! Ai, sí! Per mi el diries, encara no te'l coneixia! Que no el coneixia? No! És d'una parenta de les Pasquales que no té llet. I això que jo ho havia provat tot, infusions de carne, menjar el pa arrossegat per una cabra lletera, tot, i no hi havia manera. I no el volia donar qualsevol dida, ja sabeu que expliquen de les dides. I tant, que alimenten bé el seu fill, i per l'altre el que sobri, si és que sobra alguna cosa. És veritat. Jo sempre puc criar 3 criatures a la vegada, perquè tinc molta llet i molt bona. Mira, tots els que he donat de mamà han pujat sants i forts. Mira, ara estic veient el de la tufoleta, el nen de la penjada, el del merda seca que es diuen. Tinc la sort que no se m'ha mort cap nen que hagi criat. Doncs n'hi ha de dides, m'han explicat que quan fan passar gana a la criatura que no és seva, li donen una mica de moscatell. I clar, així no plora. I els pares van a veure'ls i se'ls troben dormidets, tots feliços i vermellets. Ai, pobres criatures, ben torrades que estan. No és el meu cas. Jo, com que tinc un cada any, prefereixo treballar de dida que no estar tancada a la filatura. Tantes hores amb aquella calor asfixiant, perquè quan estàs prenyada és molt pesat treballar a la fàbrica. Jo, com que ho estic sempre, ja saps què diuen. Si vols tenir bona vida, posa't a dida. Si la vols tenir millor, majordoma de rector. Sí? Doncs em faré dida. No. I tant. No li omplis el cap d'ocells, que ella serà llevadora com jo. Llevadora és millor. Ni dida, ni majordoma de rector. Sí, però ara que us estic mirant bé, on aneu tan mudades? Mira. Que no te'n recordes? Hi ha festa grossa al poble. Ja deia jo que hi havia molta gent avui. Ja quin ambient. És que han posat un embalat al pati Sant Lluís i fan ball.
Ja et veníem a buscar per anar al ball. Vinga, Remei, vine amb nosaltres, que hi haurà un músic molt bo de Sant Boi que toca la pianola. No sé, noies, és que menja tant aquesta criatura que si la deixo començarà a plorar. Marxeu vosaltres. Noies, no m'heu dit res. Us agrada el meu vestit? Ai, justament l'he acabat avui mateix, perquè el volia estrenar a la festa major. L'he fet jo. Apa, anem cap al ball a lluir el vestit nou. Vinga, va. No, anirà ella, tu t'has de quedar aquí amb mi. Com que m'haig de quedar? No te'n recordes de la Mariona, que ja ha sortit de comptes i vindrà el seu home a buscar-te i si no et troba ja tenim un problema. Sí, té força mal geni aquell home. I sent el primer fill, oh. Ja me l'imagino, cridant i tremolant com una fulla, com tots. Com tots. Que em vingui a buscar el ball. Doncs ja le diré que estàs allà al ball, ala, marxeu. Quan has de venir, No, jo em quedo aquí. Pot ser més tard, ara no. Com podem fer perquè vingui? Remei, dona-li una mica de moscatell al nen. I així, quan el tinguis torradet, vens cap al ball. Però quines coses has de dir? És la millor llevadora de la comarca, però té cada idea. Apa, marxeu, noia. T'esperem, T'esperem al ball a tothom. Al pati de Sant Lluís. Adéu. Que no ho saben? Avui es casa la senyoreta Amàlia, la filla dels senyors. Ai, és tan romàntic. Serà el casament de l'any. És el triomf de l'amor. L'amor. Jo sé. Sí. No se sé. Totes les lletres. I sabeu per què? Doncs perquè el senyor volia per la seva filla un gran industrial i no pas en Camil, que és germà de mossèn Gaspar Villarrubias. I el mossèn tampoc li acabava d'agradar la senyoreta Amàlia, perquè deia que era massa llegida i massa sabuda i que aquestes dones no se someten al marit i que no saben portar una casa. Però finalment alguns membres de la família van fer costat als nuvis i han fet possible aquest casament. Que qui sóc jo? Sóc la Quica, la mainadera. Sí, els senyors tenen mainadera. I fixa't que no em van fer confiança fins que no van saber que érem 10 germans, jo la gran, i que els havia criat a tots. Perquè la mare, pobra dona, a les 5 del matí ja era a la fàbrica. I el pare, en néixer la Cafadeu, se'n va anar a l'Havana. I no l'hem vist mai més. Ai, és que vaig ser la primera mainadera de la colònia Güell. Que ni els fills del director en tenien, Quica! Quica! Digue'm. Què has vist el padrí? Només falta mitja hora pel casament. Senyoreta Amàlia, no es preocupi. Deu haver-se aturat a l'església a parlar amb el mossèn o amb el senyor Gaudí. Però que ja fan misses. Ni misses, ni bodes, ni enterros. Ai, no Per això hem de casar la nena allà a la capella dels Dolors. No estiguis tan nerviós. No et posis així, estimat, que t'agafarà un trasbals. Ja ho diuen els que treballen amb tu, al despatx, que tens tan mal gènit. No els escoltis, sí. La vida s'ha de prendre amb més alegria, que només es viu una vegada. Mira, el trasbals li agafarà mossèn Gaspar. I l'església, amb aquestes formes que desafien la verticalitat, això no s'acaba i potser no s'acabarà mai. Ai, mossèn Gaspar, què et diria jo d'ell? Pues que és un home que és negat a la modernitat, és. Ai, pobres de nosaltres, si no sabem tenir paciència amb l'art. Parlant de modernitat, per cert, qui us ha fet aquesta casa? Ah, que és bonica la casa. Sí. Doncs mira, l'ha fet un arquitecte deixeble d'en Gaudí, en Joan Rubió i Bellver. Ah, n'he sentit parlar. Ha fet moltes obres a Barcelona. Aquesta casa que teniu és una joia de l'arquitectura modernista. Està feta amb un material tan pobre i capaç de donar-li tanta bellesa. Aquests tons vermellosos que combinen tan bé amb el paisatge.
I aquesta arquitectura d'inspiració àrab, com aquestes gelosies. Ai, són tan romàntics. A mi també m'agrada també la casa, excepte que quan és l'hora de netejar has d'anar darrere de les minyones. Una mica punyetetes. Oh, perquè ho deixin tot ben net, saps? Has de vigilar. Però té coses tan boniques i té tanta llum, té molta llum. Sí que és magnífica la casa, com poques n'he vist. I tant que n'has vist poques, perquè en Rubió, allà a l'entrada del poble, també va fer una edificació molt gran. O res com aquesta, són 4 vivendes. És que com la nostra cap, Ja hi és el padrí de bodes. Només falten 20 minuts. Ja vindrà. Haurà tingut algun problema, dona. Tranquil·la, no t'hi amoïnis. I no t'atabalis tant, que et faràs malbé aquest vestit tan maco que portes. I aquest vel fet a mà. És una meravella de la... Sí, tu vas explicar. I el que t'haurà costat? El que m'ha costat ja ho sé jo, el que m'ha costat. A tu, clar. Ella no ho sap pas. A la família. Però bé. Que ho sé, però si pagues tu. Aquí anar xerrant, però el teu germà què? El padrí? Encara deu ser allà a la taverna dels 4 gats. No t'hi posis amb el meu germà, deixa'l en pau. Que ell té la seva vida d'artista. Si són una colla d'artistes arreplegats que no saben només que parlar d'art i de literatura. Són una colla de ximples, uns pollosos amb els cabells llargs que no han treballat en sa vida. Així s'ensorren les fàbriques, així s'ensorra un país. Allà me'l trobo sovint quan vaig a fer un cafè. I tu també? Tu també? Calla. Tinguem la festa en pau, que és el dia que casem a la nena. Guaita, mira la teva filla, quina cara de felicitat. Sí, però jo per ella hauria volgut un industrial. Algú que sabés que és treballar de debò i no El Camil és un noi molt instruït, que ja se n'ha preocupat prou, mossèn Gaspar, de donar-li una bona educació i molts estudis. I es veu tan bon noi i fan tan bona parella. És un noi molt ben plantat i segur que farà carrera. Això esperem. El que ha de comptar és l'amor, no passa els diners. Bueno, tot una mica, no? Mira, jo me'n vaig a l'església, sense padrí, sense ram i sense res. No? És que si faig tard encara el camí, les coses que no el vull, no. Nen, no es cuidi. Ja ve, senyoreta Amàlia. Vingui, que li passaré. Però què passa? És que vinc de Barcelona fins aquí. Però que vens a peu? Xoc. Estic fotut. No ho veieu? No veu que no pugui caminar? Mira, va. Oh, mira-la. La núvia, no? Oh, que guapa vas. Però dona't pressa. Per cert. I la Quica? On té la Quica? Sí. Avui estàs bé, no? Avui és una miqueta millor que ahir, no? El que calgui. Molt bé, estupendo. El dia porta un got d'ella. Un got de vi li has de portar. Gràcies. Que m'aguantis, sisplau. Però on portes el meu ram? Ai, Déu meu, que la núvia... Ai, senyor. Estàs bé. Oh. Que avui no acabarem. Aigua. Bueno, veu ràpid, sisplau. Avui no hi ha casament, No. Mira, que després et critiquen. Vigila. A cal li tremola la mà, de la tartrana. La tartana o el tarambana? No ho sabem. No ho sabem. El que farem? Ara t'està T'he llistat el... Allà. Ai, moltes gràcies. Ai, filla meva, quin padrí. Amb un dia tan assenyalat, m'han fet a mi la missiva de venir a portar aquest ram, que és pròleg de nova vida. El pomell de flors que et porto les fa enviar el Camil, que nerviosot t'espera. Amb tu, poder ser. La meva tasca és complerta aquí, i qui m'envia, i per què m'ha fet venir. No obstant, abans et vull dir, parlant amb tota sinceritat, com desitjo de tot cor la vostra felicitat. Que bonic. Quina emoció. Mira, ha trigat, però ha valgut la pena. Ai, sí, trobo que sí, que maco. Moltes gràcies. Molt bé. Va, anem. Vinga, cap a l'església. Ai, ho has fet molt bé, Per favor. Quica, tanca la porta, sisplau, i vine amb nosaltres. I qui queda a casa? Ningú, Quica. Avui és el casament, has de venir amb nosaltres a l'església. Faltaria més. Anem. Tant. Està contenta. Clar que sí. Moltes gràcies. Esperem que us ho passeu bé aquí a la colònia i per un racons com aquest encara millors i tot. Gràcies.
Escolteu, Ramona, aquest farcell el passeu a l'habitació del darrere. I deixeu-lo ben posat, xiquetes, que ja n'està prou de rebregada la roba que hi ha dins. No pateixi, mare, que la deixarem ben posada. Els he llogat al pis de dalt. Acaben d'arribar de Llardecans, un poble petit de Lleida. Van venir aquí a buscar feina i els hi van dir que sí. Però que de moment es tenien que buscar la vida per buscar-se a casa. A més endavant ja els hi donarien una. Aquí n'han vingut moltes de famílies a la colònia. La fàbrica no para i té necessitat de gent. Tothom ha vingut de fora per això. Jaume, fill, vine cap aquí. Ajuda'm amb el matalàs, Sí, pare. sisplau. Mira, agafa el cordill. Me'l passes per aquí i ja el lligo jo per l'altra banda. Teniu, l'agafeu? Vigileu. Lligueu que jo us aguanto el matalàs. Ostres, com pesa. I jo també us ajudo. Apa, pare. Molt bé, filla. Molt bé, fill. Mira que sou despavilats. Ai, doncs què et pensaves dels meus fills i les meves filles? Ai, espavilades i ben ensenyades que estan. I més ben ensenyades que seran, ja ho veuràs. Ramona, filla, que ens hem d'afanyar. És menester passar per l'escola i parlar amb la mestra. A veure què necessiten els vostres germans per demà. Que l'escola la comenceu demà. Escola? Mari, ¿ya has visto el Bel i la mantequina de la padrina? Sí, home. I les sabates de diumenge? Les que li va comprar a la padrina a l'avi Tonet. Que sigui! Tenia una gràcia fent regals. Era tan serio i tan cepat. Havies de parlar d'això. Hola. I què sé jo, filla meva, on he deixat el vel i la ventallina i la roba de mudar de tots nosaltres? Potser en aquella maleta d'allà o en aquell bagul? I vosaltres encara esteu així, nenes? Veniu. Vine, fill. A veure, quan acabeu heu de posar el cap sota l'aixeta per treure's la pols de sobre. Una clenxa al mig, ben feta, I unes pessigadetes a les galtes per donar color. Molt bé. Padrina, ai, sempre la perdo. Padrina hauria d'estar al mig i tots ben arrengleradets a veure l'encarregat dels talers. Maria, dona, Maria, no siguis tan patidora. Vosaltres no patiu mai, No ho siguis, ja veuràs. No patim. En un tres i no res, senyor Josep, agafarem 4 cosetes d'aquí i d'allà i ens presentarem com som nosaltres. Ben mudats, gent treballadora, agraïda, i hem de deixar molt clar, aquells que venim de les terres de Ponent, nosaltres som gent afable. Jo no treballo a la fàbrica, jo treballo per mi. Soc pagès. Vaig vindre de Vilarodona quan allò és de la filoxera. Us en recordeu de la filoxera? Us en recordeu? A mi la filoxera em va arruïnar la vinya, però vaig vindre aquí i vaig treballar de mosso de Can Isbert. Ojo, durant el dia treballava a Can Isbert i a la nit llaurava el meu tros. Ara no, ara tinc terres arrendades de Can Isbert, de Can Güell, ojo, i en tinc de meves, una mujada i mitja, no us penseu. Treballant, això sí, treballant, no em puc queixar. I a més, què voleu que us digui? He comprat aquesta casa una altra vegada i he anat fent. Senyor Josep, què ens pot portar al camp un dia? Si ens deixem menjar cireres quan sigui la temporada, li ajudarem a collir olives quan sigui el temps. Al Llardecans ho fèiem. Sí, senyor Josep, és ben cert el que diu el meu germà. Anàvem al mas i ajudàvem a la cega a collir les olives i les ametlles. Ai, fillets, ja no sereu mai més pagesos. Us portaran a la fàbrica, us lligaran a prop d'una màquina i apa, tira. Oh, no, nosaltres volem venir al camp amb vostè. Jo que m'agradaria més, però no pot ser. Nosaltres som de Llardecans, de Lleida, un poblet molt bonic però xiquets, un tip de treballar i no ens arribava per a tots. El Blai pasturava cabres, podeu comptar, misèria i companyia. I jo a casa amb els xiquets, que prou feina que em donen. A veure, Ramona, vigila perquè veig la maleta pel barret de ton pare. No pateixi, mare, que la Ramona ja és tota una dona i mentre ella aguanti la corda, el món no corre cap perill. Quina ets exagerada, encara me posaran a treballar a la fàbrica abans que ningú. Ai, senyor, no és el mateix treballar per un que treballar per l'amo o fer de mosso. Amb la caundena.
perquè què vols que et digui? A mi la fàbrica no em acaba de convèncer. Fum, soroll, pudor, molta pudor. Amunt, vinga, que si no no acabarem mai. Que vull anar al Busquet, no sé, a veure aquest poblet tan bonic que acabem d'arribar i no he vist res. Sí, perquè un dia va venir a la botiga del poble un viatjant i ens va explicar que aquí a Barcelona hi estaven fent una fàbrica i que hi llogaven famílies, així com la nostra, ben grans i que els donaven feina i casa. I llavors en Blai va baixar caminant a la colònia i va anar a trobar el senyor Alsina, que és el director. N'és el director. Però ens va dir que de casa i de feina ja en parlaríem, que primer ho havia d'explicar a don Eusebi Güell, que n'és l'amo i que és l'amo de tot. De tot. A mi, don Eusebi Güell, em va vendre la parcel·la per fer-me la casa. I saps què? Em va fer signar una sentència que si el meu comportament no era correcte, el contracte de compraventa quedava totalment anul·lat a ple dret. I jo, fora de la colònia. Hombre! I ja veieu, només li van vendre una parcel·la. Imagineu nosaltres, que depenem del tot i per tot de l'amo. La feina, la casa, l'escola dels fills... Us tenen ben agafats. Me cago en dena. A mi no, perquè jo sóc pagès i tirat endavant. Bon dia i benvinguts a la colònia Güell. Passeu-ho bé. La senyora Guardiola em va enviudar i ara té un marit nou que li corre la gent que matia de Barcelona, d'allà. Em va dir que no se sabia si s'havia casat amb la senyora Guardiola o amb la Guardiola de la senyora. Sí, sí. Però que sigui, diuen No s'ha fet què li podem entregar nosaltres? És veritat, Què li entregarà vostè, no? Una carta de potser el Sant Pare, de Roma. Del Sant Pare! Hasta allà s'han enterat. A veure, a la germana Margarida. Que no serà per pujar el coro. A veure si ens la faran santa. Santa, aquella santa. Santa no, La santa no, altra cosa. Però que no se n'enteri ningú, No, nosaltres no som xafarderes, Bueno, ja, continuï, la del nuvi ja te la portaré. Aquella la pots cremar. Aquella la pots cremar. Parlaria a veure si trobo per ella, Sí, mira els poemes que porta. Potser li és un altre poema, que li va fer un poema, Li va fer un poema. I va marxar cap al Pirineu de pastor. No, més enllà dels Pirineus, encara està corrents. Igual li parla de quartos. Bueno, si són quartos... Jo soc Xet, si el Xet no el firmo, Si el Xet no el firmo, Mira, llavors ja no la Guardiola perquè hi hagi butxaca, La Guardiola la senyora. Això mateix, Bona butxaca, i llavors jo no me'n recordo. Adéu, senyora Guardiola. Que tinguis hora molt jove, Adéu i moltes gràcies. Que tinguis hora. Adéu. Passo pel mig, Vinga, noies, a rentar. Rendem roba fina a bon preu. I fem safreig. Qui vol que li rendem la roba? La fem blanca, neta, polida, ens queda com nova. Dimecres fem la pana. Divendres, llençols i roba de llit. I el dissabte, la roba més fina. Apa, noies, que la fem ben neta. Som les millors bugaderes de la comarca. I tant, però no us penseu que l'aigua i el sol només fan nets els llençols, El sabó. Cal un bon sabó fet, amb restes d'oli sacrificats, aigua neta del pou, una mica de sosa càustica I remena, que remenaràs. I ja està. El secret d'una bugada de categoria que mata puces, polls i mals esperits. I també s'emporta les olors
els mals records. I tant. Guaita, quina cotilla m'ha donat per posar aquí a la senyora Matilde. És bonica, oi? Fa la cintura ben estreta, de vespa, i fa pujar els pits. I així es pot lluir un bon escot. Però, nena, tu no saps que lluir els pits. Això és un pecat mortal. I tant. Mira, fa 15 dies que va vindre el mossèn a la prèdica i ens va dir que els pits de les dones no es fan per ensenyar. Només es tenen que donar alletar les criatures i prou. I a més, se'ls hi té que donar com a mínim 2 anys seguits la llet. I que els matrimonis, en aquell temps, res de res. El matrimoni no té que haver relacions. I les que aneu lluint pits, sou com a vaques. I feu pagar, mira, a tots aquests homes de per aquí. I qui faci que un altre es condemnarà i haurà de pagar per ella i per l'altre. Sí, que anaven molt fresques elles, però més tard ja cremaran ja. Que cremen, sí senyora, que cremen. Ai, Déu meu. Sort que el meu home no vol anar mai a les prèdiques, perquè si vingués jo crec que li fotria foc a l'església. Pitjor, home, hauria escanyat el predicador. Ell sempre diu que el clero només pot prendre les poques alegries que tenim els treballadors. Per la raó. Pecadores, pecadores. Exagerada. Que exagerada. Ben pensat, ells no tenen ni dona ni fills, així que si no tenen dones ni fills, per què han de posar prohibicions si no saben de què va? Home, això de que no saben de què va, no, que fins i tot van a cases de barrets, Què diu? Fins i tot els bisbes, Què diu? I com t'ho has tret tu, això? Doncs de Matia, que viu allà a Barcelona. Què diu? Allà al barri Xino. Calla, que com... Mare meva! Senti això, dit el mossèn Gaspar, és que et condemnarà, et farà fora de la fàbrica i del poble. Què dius? Home, i tant! Aquell segur que és el primer que hi va, Ja m'ho penso jo. Escolta, qui són aquell grup? Ai, sí, són els amos que m'han dit que són per aquí. Sí, i que venen a veure les obres de la nova església. Sí, ja es pot saber qui t'ho ha dit. Doncs la Mariona, la minyona dels Will. I tu de buit segur que no li has preguntat res, no? Jo? Escolta, guapa, que de xafardera no en soc, Que no ets xafardera, si sapiguessis escriure podíem fer un diari de notícies del poble. Sí, mira, el diario de la Milagros, no, en edición mañana, tarde y noche. No s'ho creguin, No se l'acabarien pas. No s'ho creguin. Ai, si només estàs de xatxa, Sort tenim que aquí podem dir una mica el que volem. Però a la fàbrica, escoltin, i l'Ateneu s'ha d'anar ben en compte. Mai no se sap qui pot anar amb el cuento a mossèn Gaspar i a l'encarregat de la fàbrica. I llavors sí, perdre-ho tot. La feina, la casa i fins i tot l'escola per les criatures. Un desastre. Així que, ojo, Imagina't nosaltres, mare, filla i neta. Pel dematí a la fàbrica i per la tarda rentant roba cada dia. Però cada dia, A mi em sap un greu. Jo no voldria pas ni pensar-ho. No ho pensis, no ho pensis. Ni pensar-ho vull. I escolta, i la Lluïseta i la Cinceta que van per allà? Ah, sí? Sí, mira, aquestes dues sempre estan por ahí, I sempre juntes. Mira-les. Sí, sembla que s'estimen, I s'estimen molt. Sempre van juntetes, Sempre. I goita, que m'hi fixo. Què? És que van molt mudades. Però mira, com tota aquesta gent d'aquí. Què passa? Que hi van tan mudades? I nosaltres així. No he pensat en dir-nos que al pati de Sant Lluís estan fent un embalat amb una pianola i fan ball. Què dius? Escolteu una cosa, mira. Al matí la fàbrica, a la tarda rentant roba. A la nit el marit i les criatures. I la sogra. I si no tens la mare, O la tieta que ve del poble. No parem. Massa feina. Què us sembla si ens donem una alegria? I ens anem una estona a ballar. Coneguem i anem a ballar? Sí, vinga. Vinga, som, anem a ballar.
Això sí, no li digueu als marits! No! El progrés, diuen. Anys endarrere se solien penjar estampes de la Mare de Déu i flors de papers a les columnes. Eren uns temps en què cap dona no tenia cura de més d'un taler. I a cada secció hi havia un grup d'ajudantes joves i sorolloses. A poc han desaparegut les estampes, les flors, les ajudantes, i cada dona porta 4 talers com a mínim. Ara, al lloc on hi havia les estampes, hi sol haver un termòmetre. I cada dia augmenten l'enveja i el recel entre la gent. No servirà de res tornar a penjar flors, ni és d'esperar que es repeteixi la presència de les noies. El progrés, diuen, és irreversible. Tinc unes ganes que arribi demà per anar a la festa major i estrenar el vestit que m'ha fet ma mare. Ja sempre em diu que els vestits s'han d'estrenar per les grans ocasions. Jo crec que el vestit el vols estrenar, perquè aquell millet de cinta tan t'agrada asfixiant tu. Què dius? És molt bé. I no serà que potser t'agrada a tu. He vist com em mires, Jo? Valga'm Déu, quina bogeria. Com vols que el miri si tot el dia estem aquí treballant? Això és veritat, tot el dia treballant a la fàbrica. I tu, Mariona, vindràs al ball? No ho sé, segur que també has d'estrenar vestit. Segur que sí. Mariona, apa, vine, acosta't. Acosta't que veuràs la rutina com teixeix. Que si vols ser una bona teixidora, n'has d'aprendre bé. I no tens aquí ni una hora per perdre. Noies, i vosaltres també, Ja podeu venir ja. Veniu. Veniu que veureu com teixeix la Rosina. Vinga, us n'ensenyaré una mica. Mireu, apretem els pedals, passem la llançadora, ajuntem els fils, canviem els pedals, tornem a passar la llançadora. Mare, ja fa temps que practico i ja sé com es fa. Apa, deixa'm anar amb les amigues. Va, que si vols ser una bona teixidora, t'hauràs de guanyar la prima i hauràs de saber bé. La prima? Què és això de la prima? La prima és una paga que et donen si vas més fredes de així. Mariona, no t'entretinguis, que no tindràs temps ni per esmorzar. Ai, res, hi ha temps per tot, dones, hi ha temps per tot. Sí, mare, hi ha temps per tot, fins i tot per anar al ball de la festa major. Jo no sé si deixar-t'hi anar, A mi encara em fa recança que hagi tot sola. Sisplau, deixa'm anar, piba. Anirem totes. Volem que vingui al ball, volem que vingui al ball. Esteu ben boix, teniu el cap ple de pardals. Va, mengeu i calleu, que si no sereu vosaltres els que no haureu acabat quan toqui l'esquella per tornar a la feina. Mare, ja no sóc una nena, totes les meves amigues hi van al ball. Apa, deixi-m'hi anar. Recordi que vostè, a la meva edat, ja era promesa amb el pare. Sí, mira, promesa i ben promesa, això tens raó. Doncs mira, li hauràs de preguntar a ell, a veure què hi diu. Perdoni, però és que ens passem tantes hores aquí tancades. No creu que ens mereixem una mica de diversió amb tanta calor? I respirant la borra tot el dia i aguantant el soroll constant i el sortidor dels talers. I el pitjor de tot, la barra. Quin home tan fastigós, groller i faldilletes, tot el dia de les noies. Té les mans molt llargues. I a sobre el Barruc sempre diu: hola, noietes, us veig molt contentes i em podríeu fer content a mi. Serà porc. I quan diu, apa, no siguis tan estreta, si vols que et puguis treure la prima i t'arregli el taler, trobem-nos darrere les peces del magatzem. Jo ja tremolo quan el veig. No és més que un covard que es vol aprofitar de les noies i sobretot de les més joves com tu. Però no tinguis por, que per això tenim una eina. Una eina? I què dius, reina? Janet, sisplau, deixa'ns les escombres. I quan s'acosta el papara, amb males intencions, totes agafem les escombres i començarem. Oh, para! Molt bé, això. Una filla que se'ns fa gran. Una prima que cada vegada costa més de guanyar. El que tric-que-trac dels talers 11 hores. La calor. I a sobre, el paparra. Ai. Apa, noies, vinga, que ja és hora de tornar a la feina. Perquè el primer és el primer. Ara anem a treballar. I demà, de festa major. Va, vinga, va, que només penseu. El senyor Ramon enganya les criades. El senyor Ramon enganya tot el món.
estimada meva, però em costa tant deixar-te tantes hores soleta amb el teu estat. No et preocupis per mi, que aquesta casa porta molta feina. I si no s'espatlla una cosa, se n'espatlla una altra. Així que jo ja n'estic ben entretinguda. Em sap greu que tinguis que treballar tant, però tot i així, cada dia se veu més contenta i més bonica. Ets l'enveja de totes les dones. No veus com et miro quan passegem pel carrer junts? Què dius ara, que ens miren? Au, va, no exageris. Per cert, Joan, no et deixis el sarró amb l'esmorzar que t'he preparat avui. Mira, tens pa, ensalada, una mica de vi... I l'entrepà de truita? I també tens fruita, que treballes moltes hores. I la jornada es fa molt llarga amb els tomàquets. Sí, la lleta. I més hores que treballaria per poder-te comprar un palau. Un palau nou, però potser unes sabates noves o una capellina, per quan anem al teatre del poble. Tot ho tindràs, el que tu vulguis. Tot ho tindràs. Adéu. Apa, adéu. Què mires, Tresona? Ai, quina paciència. Una bola font a buscar un cantiret d'aigua. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Sí que estàs contenta avui? Molt contenta. Veus? Ja hi som, Quimeta. Mira-la. El què? Com el Joan marxa a treballar? No, que les colfabreguetes de la Laieta ja ha tornat a penjar el cobrellit al balcó. Saps què vol dir això? Que no hi ha moros a la costa, que en un tres i no res apareix per aquí el Tom de cada espantamosques amb el seu cabasset de les eines com si anés a arreglar alguna cosa. I tant que va arreglar alguna cosa. Ai, i tant! Ja ho pots ben dir! I tant, ja és aquí! Bon dia, senyores. Bon dia. Bon dia, senyores, senyoretes. Bon dia, Tom. Bon dia. Bon dia, Tom. Bon dia. Què vas a fer avui? Avui toca desembuixar canonades. Ara li diuen així. Xafarderes, xafarderes. Laieta, ja tinc les eines a punt. Quina mare! De salteixides hi han hagut sempre. Salteixides? Què és això de salteixides? Ai, nena, tu saps que és una eixida. Sí, una sortida per darrere. Doncs el salteixides és el que es colava pel darrere i saltava d'una eixida a una altra. Però abans ho feien de nit, màxim de matinada. Si ella feia el torn de tarda a la fàbrica i ell feia el de matí, l'altre venia quan sortia a treballar i encara es trobava el llet calent. Clar, però no com aquests. Quina barra, a plena llum del dia. Pecat amagat, pecat perdonat. A mi em sap greu pel Joan, pobre. I tant, que és tan treballador, tan bona persona i guapo. Mira, treballa un tort a la fàbrica. Va a un taller de Sant Boi i encara treballa al camp quan hi ha collita. Molt bon noi i molt treballador. Però ella, una senyoreta de Barcelona, no podia pas anar a treballar com les altres noies a la fàbrica, no. Ella és massa maca, massa fina, amb un cutis de pulsa. Jo no, jo estona uns aires. Quina ràbia que em dóna aquesta dona. Sembla que li tinguis enveja. Enveja jo? Per què? Que potser voldries el Tom per tu. Però quines ximpleries dius? Ni cobert d'or jo vull aquest home. Ens trenca la casa. Mira, aquests dos ho perdran tot. La feina, la casa i Déu mos en guard.
Que se n'enteri mossèn Gaspar. Doncs sí, perquè aquí, quan t'expulsen de la fàbrica, ho perds tot. Perds la casa bressol, el metge, ho perdran tot. El poble va ple, Ai, què et passa? El marit! El Joan! Que ha tornat abans d'hora aquí! Passa la desgràcia! Qui fas aquí? Ei! Joan, por que m'ho preguntes, sí. Això dic jo, què fas tu aquí si acaba de sonar l'alarma? Hauries d'estar al torn. Bé, és igual, que passava per aquí al davant i aleshores la Ieta m'ha comentat que tenia unes aixetes que gotejaven. I jo, com que venia amb les eines amb el cabasset aquí a la mà i tot a punt, m'ha demanat que els hi arreglés. Oh, vine. Potser també les hagués pogut arreglar, no? Sí. Si m'ho haguessis dit. Sí, tens raó, però Joan, tu pensa. Treballes 14 hores de torn de fàbrica. Quan acabes sempre te'n vas a collir al camp. I si no ets al camp collint, te'n vas a l'obrador a Sant Boi. Què vol dir això? Què vol dir? Que a casa queda feina per fer. Hi ha algú que l'ha de fer i mira, coincidit que avui passava jo i ahir també vaig passar jo i mira. Vale, potser tens raó. D'acord. Apa, Tom, vinga. Adéu, Joan, adéu. Ei, Tom, vine cap aquí. Escolta'm una cosa. Digues. I el cabasset d'eines? El cabasset de les eines. No, clar, és que sempre, com que l'eina més important la porto sobre sempre, m'he deixat les altres. Pues tranquil, no pateixis. D'acord. No hi ha res més que s'esperi tant com la feina. Oh, i tant. Vinga, vés a buscar el cabasset. I mira que n'he fet de feina, La fresca aquesta, fresca, una poca vergonya és el que és. La Ieta, Joan, la feina d'avui ja està feta, si és necessari ja tornaré demà. Que vagi molt bé, d'acord? Gràcies, adéu. Oh, què és això? Les cases de la Ieta? No, Joan, però és un accident, no és el que sembla, de debò. Què és això? Han caigut no! Què dius, home? La Ieta, passi cap a dalt, ja t'arreglaré jo. Ara mateix et diré 4 paraules ben dites. Ui, pobre Joan. Ara, sense sabatines ni capellina. He dit! El retrobament amb les amigues i amb la família sempre era motiu d'alegria. Ballarem aquest moment, el moment de celebrar que s'han acabat les obligacions i tenim una estona d'esbarjo.
moment de teixir, la feina de les teixidores i fins i tot el propi moviment dels fils i de la llançadora que els travessa.
El problema és que jo vull Palau que estem al castell de les Corts. Això no ho és, això s'estàs de Barcelona. Anem a veure vestides, pobretes, el Palau és fosc, i vostè fa coses més acolorides, i més amb més fantasia, perquè sí, també, i no acaba. Alcina, sisplau, una mica de respecte, que qui paga... Si em permet. Escolta, et deu fer que tenir, què vols? On esteu? Oh, descarat!